La tossuda marxa de la societat catalana cap a la seva autodeterminació ha despullat el règim i els seus aliats. L'IBEX 35, la banca, la premsa, que bé és propietat d'empreses de l'IBEX 35 o de la banca, el rei Borbó, que suposadament tenia un paper neutral, la Unió Europea, els cossos policials i la seva brutalitat, el franquisme del PP, ara ja sense Murrió, Ciutadans que l'avança per la dreta demanant més Madura, l'esquerra espanyola, aquella de les que n'esperàvem poc o gens el PSOE i aquella de la que n'esperàvem alguna cosa més, almenys que entendria la sacsejada de la República Catalana com una oportunitat de tombar el règim, ja hi ha molts catalans que han d'ensenyar el seu passaport per anar a veure la família, que és l'exemple que vostè ha posat. O és que no hi ha catalans d'origen marroquí, o d'origen xinès, o d'origen romanès? Per què no n'ha parlat vostè? Que són potser els que volien netejar de Badalona. La repressió referma la nostra legitimitat, però la proclamació de la República no l'entenem com una reacció al 155, sinó com una conseqüència de la majoria expressada en el referèndum. És sobirania, no supervivència. President Puigdemont, triï bé els companys de viatge. Sàpiga triar entre els que avui se li han ofert per anar a ofrenar noves glòries a Espanya o els 2 milions de catalans i catalanes que van posar-hi el seu cos l'1 d'octubre.